Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya Anna Santamaria, promotora cultural i professora de llengua catalana, que va ser fins i tot alumna de Pompeu Fabra. Recentment ha estat guardonada amb la Creu de Sant Jordi. Doncs comencem el programa, som-hi, ja mateix. Que comenci l'Entre 3. Doncs és el moment de presentar la nostra convidada, la senyora Anna Santamaria. Benvinguda, senyora Santamaria. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta conversa a tres bandes. Si li sembla, començarem com fem sempre, explicant als nostres espectadors el per què ha escollit avui vostè aquest color assalmonat, ataronjat del plató. Per què? Tota la vida ha estat el meu color. Carai. No sé per què. Jo diria per les flors que tenia la meva mare al seu jardí, les roses, que eren d'aquest color, i m'ha quedat per sempre. Doncs celebrem. I quan jo haig de collir flors, roses, escullo aquest color també. Ho celebrem, doncs, que sigui tan, tan proper. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte que hagi marcat, doncs, la seva vida professional o personal. Vostè avui ens n'ha portat dos, després explicarem el perquè, òbviament, de la Creu Sant Jordi, però ens ha portat com a objecte un diccionari, el nostre diccionari. Per què? Què significa el diccionari per vostè? Potser podríem dir que és el meu company de viatge. Allà on vaig jo, va el diccionari. Uh-huh. No sé que sigui una cosa d'un dia, però si vaig a passar 3-4 dies allà on sigui, el diccionari ve amb mi. Sempre se l'emporta el diccionari? Generalment. Sí. Carai. I perquè a banda d'altres llibres, suposo. És que sempre és necessari. Pel que sigui, surt una paraula, necessites obrir el diccionari. Però això ho fem poc, oi, Quico? Perdona, ara entrarem en matèria, però no tenim el costum, inclús els nens, d'agafar el diccionari, d'esbrinar, de fullejar-lo, d'impregnar-se de paraules. No hi és aquest costum. Més fàcil preguntar, del costat. Sí, no? No hi és, però amb mi sí que va. Vostè sí, vostè sí. Doncs obrirem més el diccionari i ara sí, comencem. Abans ja. Abans repassem una mica la seva trajectòria. Vostè va néixer l'any 1920, a Anna Santamaria i Tosell, promotora cultural i gran defensora de la identitat catalana. Ha estat vinculada durant tots molts anys a l'Òmnium Cultural, al CIC, al Centre Excursionista, però la seva vida va molt lligada a l'ensenyament, sobretot pel que fa a la llengua catalana, que va començar a ensenyar català l'any 36. Tota aquesta trajectòria la va fer mereixedora de reconeixements com la Medalla de la Ciutat l'any 2001, i també els terrassencs de l'any 2009. Però la setmana passada va rebre a mans del president Artur Mas la màxima distinció a què pot aspirar qualsevol català, que és la Creu de Sant Jordi. Als seus 93 anys, amb tots aquests guardons, què li suposen aquest reconeixement per la seva trajectòria? No ho sé. No sé ni com explicar-ho. Em suposo molta satisfacció. No havia pensat mai que pogués tenir la creu, tot i que he llegit de diversos amics i gent coneguda que la tenen, però fa il·lusió, però ho veus lluny. I en canvi m'ha caigut a sobre. Ara ja no tindrà més, la Creu de Sant Jordi ja és el màxim. Ja és el màxim. Li faltaria el Nobel, però bueno, això suposo que... Com? Que li faltaria el Premi Nobel, el que li falta. Aquest no hi entrem encara. Aquest és més lluny, si més no. Sí, això és una altra història. Vostè és la darrera alumna viva de Pompeu Fabra, el pare de la gramàtica, de l'ortografia catalana. Què en recorda de les seves classes? Ai, no sé, molta com tranquil·litat. Com ho podria dir? Perquè suposo que era un plaer tenir en Pompeu Fabra. Sí. Explicant coses. Sí, sí, explicant. Sempre coses gramaticals i problemes gramaticals que en tenim, i descastellanització que en tenim, i n'hi ha un sempre. I doncs això ell ho maldava molt, ho vigilava molt. I per tant ens ho inculcava. Cada cas de 2x3 sortia la descastellanització.
Era un apassionat a l'hora d'impartir les classes, tossut però apassionat, com... Què ens en pot dir? Deixi'ns que fem una mica el tafaner. Sí, que era apassionat, i tant. Ens ho explicava tot tan bé, sí, i semblava que ens ho exigís que ho expliquéssim bé, també. Clar, sí. Clar. Sense demostrar-ho massa, eh? Amb naturalitat. Però, així mateix, amb molta naturalitat. Sempre, a més, sempre molt amablement. I en el tracte personal, com era ell, com a persona? Així com dic, molt amable. Semblava que, en Fabra, qui sap què, que havies de dir, i al cap i a la fi, et reia perfectament, et donava facilitat, vol dir que si et faltava la paraula, te la donava, vol dir que t'ajudava, sempre, sempre. Vostè es va treure el títol, ara ho deia també el Quico, de professor de català l'any 36, just començar la Guerra Civil. Com va poder dedicar-se a l'ensenyament del català? Perquè aquells temps eren molt difícils, òbviament. Tinc entès, senyor Santamaria, que més que català explicava el francès per dissimular una mica, però no deurien ser temps fàcils, òbviament, com coneixem amb la història. Quan dius això del francès, ens us referia després. Però vostè quan va començar a fer classes de català, no era fàcil en aquell moment, i després m'imagino que ho dissimulaven, no, justament... És que va entrar a la República. Llavors jo tenia... Anava a les monges, i tot d'una ens van venir uns senyors a treure el rei, i ens van pontificar un altre home, que el rei ja hi estàvem acostumades, que no ens va agradar. Però bé, el vam acceptar, que era el president de la República. I per tant, a partir d'aquell moment, vam fer classes de català i vam tenir sempre ensenyament en català. Sí. Però hi havia clandestinitat en algun moment? No, en aquest moment no. En aquest moment no, però després li ha estat sempre fàcil ensenyar el català? No, sempre no, perquè això va durar fins al 39. El 39, a la universitat mateix, vaja, que ens va tallar, se'ns va tallar els que feien filologia catalana, ens vam quedar a la lluna. Senzillament, perquè va quedar tot tallat i durant anys, ja ho sabeu, durant molts anys, massa anys, ens ha perjudicat. Sí? Sentimentalment, doncs, ens ha perjudicat perquè ha estat molt llarg. I la il·lusió de poder fer classes amb tranquil·litat, doncs, hi era de sempre. Clar. Hi era de sempre. Ara em vaig poder fer, durant anys, però vam haver d'esperar molt, eh? Però bueno, després de tot el que ha passat, per això la llengua ha seguit sobrevisquent. Que després de tot aquest període fosc, al final la llengua fins i tot potser s'ha enfortit a l'ensenyament. Sí, jo crec que sí. I tots aquests que prediquen que si el català s'acabarà, jo no crec de cap manera que el català s'acabi, malgrat les enzimades que ens fan. Que són moltes, senyora Santamaria? Són moltes cada cop més, poder. Són moltes cada cop més, i sembla que això els faci guanyar vots, que per això deuen anar als partits, per guanyar vots. I sempre surt aquesta història. I tornes a llegir el diari i tornes a obrir altra vegada el mateix. Que, escolti'm, tampoc hàbils són, que sempre només surt el mateix tema. Després en parlarem de tot això, una mica de l'actualitat, però vostè va fer classes al SIC, que avui ha desaparegut, a Convergència també, a Òmnium Cultural, i fins fa poc també feia la Lliga Reumatològica, encara en fa? A la Lliga Reumatològica i acabat als 92. Fins als 92? Fins als 92. Déu-n'hi-do. Sí, que quan vam fer l'últim, el dinar de comiat, jo pensava que era el dinar de comiat i creia sincerament que ho era. Quan m'aixeco per acomiadar-me, una de les meves alumnes s'aixeca i em diu: Anna, quin dia comencem el curs que ve? Que ja anava pels 93, diguem-ne. Ai, escolta'm, em va omplir de satisfacció perquè em va demostrar que no volia que marxés. Clar. Sí, però, i per tant, que jo encara podia fer classes, i sí que em podia fer. Però és que es havia de plegar. Arriba un punt que s'ha de dir prou, no? S'ha de dir prou. I en aquests 70 anys, des que va començar el 36 fins l'any passat, vostè ha seguit sempre el mateix mètode d'ensenyament? El mateix mètode? Sí.
El mètode l'has d'anar variant sempre, encara que sempre parteixis de la mateixa base, perquè l'alumnat no és sempre el mateix. I realment et trobes en una classe que els alumnes tenen molta diferència, sí, sobretot, i de vegades, diferència cultural de petitsia. I això es nota. Per tant, uns avancen més, uns altres no avancen tant, i per tant, sempre has d'anar variant. I de vegades, fins i tot has de fer classes per una persona determinada que no ho ha de saber, però que va per aquella persona perquè a veure si arribo a encascatar-li allò. Però si entra, no? Però a banda de la diferència aquesta de grups que pugui haver entre un grup i l'altre, la manera d'ensenyar de l'any 36 a la del 2012, la que ha seguit vostè, ha canviat? O ha seguit sempre la mateixa dinàmica d'ensenyament? Sempre és la mateixa dinàmica, perquè sempre hi ha les mateixes faltes, el mateix problema, català el troben difícil, més o menys és difícil, la vocal neutra domina molt. Clar, la neutra la tenim arrelada. La gent es queixa dels pronoms, que si són difícils. Jo he trobat que si s'està a punt, els pronoms entren molt bé. Qüestió de voluntat, no? Voluntat, sí. De voluntat, esclar. Perquè, esclar, un català, posem per al cas, una persona amb el català que té el català com a llengua materna, té més o menys interès en conèixer la pròpia llengua que una persona que ve de fora? Ara deia vostè el tema dels pronoms febles. Nosaltres, jo tinc el català com a llengua materna, però a vegades no coneixem prou la gramàtica, mentre que els que venen de fora, com que la volen estudiar, doncs se la coneixen. És més fàcil ensenyar el català a algú que tingui la llengua catalana com a llengua materna? Saps que, que això potser no us ho podré contestar, perquè no n'he fet de classes a gent forastera. Clar. No, com que el meu nivell era un nivell més superior, clar, no arribaven. Primer han de passar pels primers. Certament. Però sí que hi ha voluntat i interès. Els pronoms febles no és que tenen, que ens costen, eh? No sé per què m'ha sortit. Oh, no, però ja és un bon perquè exemple. Ho sento a través dels anys. Doncs he sentit que els mateixos professors, fins i tot, sí, jo trobo que no n'hi ha per tant. Doncs si s'expliquen bé i se sap combinar, clar, s'arriba a dominar, eh? I jo n'he arribat a ensenyar a senyores de 90, no, de 90 no, de 70 anys. Vol dir que, ja haig de dir, sense que tinguin cap carrera. Per tant, vull dir que també hi ha una manera, clar, una manera que si la trobes, arriba. Per tant, hi ha la voluntat de l'estudiant, sí, però el saber fer, sí, del professor, del mestre. Sí, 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 sí. Ara entrarem una mica en l'actualitat, però abans deixi'm preguntar-li, vostè com a professora de català, però com a professora, ja amplifiquem-ho, com veu l'ensenyament avui en dia? El nivell de fracàs escolar és elevadíssim. És culpa de que no s'ensenya bé? És culpa de l'alumne que no està motivat? Què s'està fent malament? No puc posar en fracàs escolar perquè ja és generalitzar-lo en tot l'estudi. Però respecte al català, el trobo bé. Vull dir que em sembla que no hi haurà problemes. Problemes. Problemes hi ha, en tenim, els hem d'anar vencent. Però vull dir que continuarà, que no sé si em preguntes això. Bueno, li preguntava més pel sistema d'ensenyament d'avui en dia, que ha canviat molt respecte a abans. Avui hi ha més suspesos, la gent potser no està tan motivada. Quin problema hi ha amb l'ensenyament? Si per cas, falta d'estudi. Potser una mica de disciplina. Falta d'estudi, més disciplina. Ja hem deixat anar massa relaxats. Sí, més disciplina, sí. I s'ha de procurar que no hi hagi faltes d'ortografia quan te vagis a examinar a la universitat. Clar. Que això ha passat, eh? Sí, I és molt gros. I mestres que en fan també de faltes d'ortografia. De mestres també n'he vist que fan faltes d'ortografia. Sí, senyor. Sí, senyor. Ara. Diguem-ho a la boca petita. Està més bé que ho diguis tu que no pas.
ja ho diem nosaltres. Molt bé, si li sembla una mica l'actualitat, parlem del ministre Wert i aquesta decisió que s'ha pres a nivell governamental espanyol de garantir l'ensenyament en castellà a les famílies que s'hi ho desitgin, diverses variants. No sé, em sembla que no pot tenir èxit de cap manera aquest senyor Wert, i que està molt verd. Vol dir que quan sigui més madur, que el podran fer madurar, sí, veurà que s'ha posat de peus a la galleda, però de tots els peus a la galleda, eh? Jo de cap i tot s'hi ha posat. Si ara jo fos ell, Déu no ho vulgui, eh? Si ara ja em convertís en ell, què em diria? Ai, no m'ho facis dir. No és correcte per la tele, que no diuen alguns. No diria cap paraula maca. Sense cap mena de dubte. Creu que no se'n sortirà, no, aquesta llei, pel que entenc? No se'n pot sortir. És que si se'n pogués sortir, voldria que els altres acompanyants són tan verds com ell. I em sembla que deuen tenir una mica més de capacitat. I si més no, hauran tingut temps de pensar que aquest home s'ha posat de peus al rec. De peus i de cap, que deia. Però per què tenim la sensació que el català molesta, segons qui, a la resta, i aquesta mania persecutòria de... Francament, és una cosa que no m'hi... que me l'he preguntada sempre i no me l'he sabut explicar mai. Clar. Perquè al cap i a la fi, escolta'm, si sabem un idioma més, és una cosa que ens adorna més. Clar. Eh? Clar. Jo, quan el català a l'escola, era aquesta la qüestió, que els nens forasters, quan hi hagués democràcia, o un altre estil de governar, però especialment democràcia, oi? Estarien en inferiors condicions que els nens autòctons, que els catalans. I, per tant, un idioma més, benvingut sigui. Però, per exemple, això que hem vist recentment a l'Aragó, a la Franja, amb el tema aquest de la Pau, al País Valencià, que si es diu català no voldran TV3, bueno, tota aquesta història... Bueno, perquè els aragonesos no deuen voler-se dir. Però això, no hi hauria d'haver algun organisme internacional, com l'UNESCO, algú que pogués vetllar i garantir que les llengües no es puguin trencar? És clar que hi hauria de ser. I per què no es fa? No hi ha voluntat? No puc dir que sigui per mandra. Deu ser per alguna cosa que els deu afavorir. Potser burocràcia, perquè és clar, en aquest cas la llengua està molt vinculada a la política i als polítics per tot el que estem veient, no? Sí, sí. Potser hauria d'anar pel seu camí, la llengua. Segur que és per política, segur. Sense entrar massa en polític... Però, tu, si tu vas a aquella franja, tothom parla català. Sí, tothom, eh? Clar. Vol dir que allà on sigui que vagis, el sents a parlar, i tot i estar disposat a parlar en castellà, a canviar tu si convé. Però la llengua és la mateixa. Jo no m'hi he trobat mai, eh? Hi he anat més d'una vegada, sí. I sempre hi ha hagut. Sí. I quan hi han vingut la part de servei d'aragonesa, sí. Sempre han parlat català a casa meva, els mossos. Soc d'una casa de pagès, oi? Per tant, teníem mossos. Sí. Sí. Així com estem Minyona, doncs també teníem mossos. Sí. I sempre han parlat en català, i les millores igual. Vol dir que ja t'ho expliquen ells, ja t'ho expliquen, però diuen... Bé, això pertanyem encara a Saragossa, per exemple, però d'això no. I n'estan satisfets, n'estaven. Parlo, doncs, en temps passat, esclar. Catalunya... Que... No sé si et respon a... Sí, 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 perfectament. Perfectament. Catalunya, deia, ha engegat un procés pel dret a decidir, es parla fins i tot... moltes variants que pugui haver-hi. Vostè, que amb 93 anys i que les ha vist passar de tots colors, què en pensa de tot aquest procés que s'ha començat? Cap on anirà? Penso que el dret a decidir el tenim tots i que costa molt d'arribar, eh? Mira que va temps que en parlem. Creu que va de debò per això ara? Sí. Ha començat ja? Sí, sí. Ara, jo crec que va de debò. Ben de debò. I... Mira que... Digui. M'afadaria molt ara. Parlo particularment, eh? Digui. Però em trobaria massa grossa, eh? Clar. Que fos un canvi de rumb, no? Ja que hem iniciat el camí, amb la voluntat ferma del poble... Em penso que faria insults grossos. Això és allò que et deia abans, que no puc dir una paraula lletja, que em sembla que em sortirien totes les paraules lletges que hagués pogut acumular la meva vida. Que en deuen ser unes quantes, poder, no? Sí. Per tant, ho deixarem. Que són a part,
Però hi són. Hi són. Fem una mica de ficció. En el cas hipotètic que un dia Catalunya tingués un estat propi, ha sortit el debat aquesta setmana. La llengua castellana hauria de ser oficial juntament amb el català o hauria de ser només la catalana? Mira, jo en principi em dedicaria pràcticament a la catalana, perquè si comencem a cedir la meitat per aquí i la meitat per allà, tornarem sempre igual. Per tant, ha de ser la catalana. Fem un repàs ja per acabar, perquè estem arribant a la part final. Li farem, si li sembla, unes preguntes més de caire, potser personal, o fins i tot doncs, més divertides, per veure què n'opina i a veure què en respon. Senyora Santamaría, la falta d'ortografia que més ràbia, que es diu, li fa, quina és? Allò dir que quan la veu, mare meva, fora aquesta falta o algun error gramatical que digui això és imperdonable. Ai. Jo ara l'hem agafat en blanc. Sí. Oh, n'hi ha tantes, encara n'hi ha tantes. Encara n'hi ha tantes. Encara n'hi ha tantes, no? Sí. Tot i que es vigila molt. S'ha avançat molt, i la gent s'ha corregit molt. Jo pensava, quan vam fer el canvi, ui, això de correus, la paraula bústia, pensava que mai de la vida la sentiria dir. Doncs vaig quedar molt sorpresa. Perquè tothom m'anomenava la bústia, quasi bé veig jo, desemparada que vaig quedar. Clar. Que vol dir que tens sorpreses, vol dir que paraules que penses, això tan difícil, allò queda. I ho vaig sentint per diferents polítics que veus que han estudiat català, perquè per l'estil, amb com es desenvolupa la conversa, veus que ha fet català, que ha fet classes de català, vull dir això, sí. Oi? Doncs, vull dir, ara potser em perdo. Bueno, ja ens agrada també perdre'ns aquí entre tres. Digues, Quico. Els terrassencs parlem bé en català? Trobo que sí, que déu-n'hi-do. Sí? Sí. Tenim una bona... I paraules terrassenques com taifa, el quarto de reixa, la llòfia... I que tothom va... Tothom vine de corregir-se, Bueno, està bé. No sé si perquè parlen amb mi, o entre ells com parlen, però jo he notat una bona diferència. Millor. Sí, sí. Millor, i els castellanismes, que n'hi havia molts, van desapareixent, que és una cosa molt bona, i tant. Molt bona per la llengua, senzillament. Mm-hmm. Sí. A mi les llengües m'agraden netes. Mm. El francès que sigui clar, català que sigui clar, castellà que sigui net també, tot m'agrada, polit. Li deia que paraules terrassenques com la llòfia, el quarto de reixa, la taifa, això es perdrà, això? Això per mi té poca importància, perquè són localismes. Clar. Si són localismes... I es perden, és igual. No t'hi pots embolicar. Em pots embolicar gaire, perquè... Dediquem-ho a altres coses. Si vas, parles amb la ciutat veïna i ells et diuen un altre nom, tots ho acceptem i ja està. Clar. Digui'm quina és per vostè una de les paraules més maques de la llengua catalana, o que li agradi escoltar, o que li agradi pronunciar. N'hi ha moltes. N'hi ha moltes, oi? N'hi ha tantes. Encara no estic quasi bé preparada per això, de tantes com en tenim. Però digui'm, deixi'm que faci una mica el tafanet, dos o tres, que potser ara li venen a la ment. Alguna paraula maca, enriquidora, fins i tot, que ara li vingui. Et diria flamarada, per exemple. Flamarada. Sí, i no sé per què m'ha vingut aquesta ara, però... Oh, ja m'agrada. Com que m'ho demanes... Sí, flamarada. Gebrada, que és el contrari. Sí. Doncs, no sé, i aniríem per aquest cantó. Uh-huh. I llavors cal agafar els versos de Maragall i allà trobes les paraules aquestes que tu em demanes. Els versos de Maragall hi són totes. I de mossèn Cinto també. Quins autors, quins poetes. Una cosa que ens falta, que trobo que ens falta actualment, és poesia. Abans, a casa meva, de petita, la mama llegia La dona catalana, jo també, doncs. Jo llegia, nosaltres, El Patufet i Els Quits. I el meu pare tenia el diari, El Dia. Mm. El Dia, doncs, generalment, sempre hi havia acabava amb una poesia, o altra. Sí. I ara no trobes enlloc poesia. No trobes enlloc, jo la trobo a faltar molt. Que és aquí on hi ha les paraules maques, justament. És l'essència, potser. Sí, no? Exacte. És l'essència. Aquí en surt.
Sí. El domini. Acabem? Hem d'acabar. Una tu i una jo ràpides o... Va, ràpid, acaba, va, acaba, perquè si no ens renyaran. Tu primer. Ho hem fet bé nosaltres, senyora Santa Maria, d'aquesta entrevista col·loquial, o hem fet alguna falta oral garrafal? Ai, d'oral no us ha notat cap. Ah, això vol dir que ho hem fet bé. Això. Això vol dir però que... Però bueno, suposo que, per exemple, ara se m'ha escapat el bueno. Aquestes, això, d'haver-hi bueno, aquestes llicències hi són, aquesta... no? L'oral hi són, l'escrit, sí, evidentment. Aquesta no. Acabem dient bueno bé. Sí. Jo també, eh? Cert, cert. Sí. Em costa molt, m'ha costat molt de treure-me-la de sobre. Mm-hmm. Molt. Molt bé, doncs, senyora Anna Santa Maria, 25 minuts que s'han esgotat. Ja han passat. Sí, han passat. Veu que ràpid? Clar. Veu com no calia preocupar-se tant? De pressa, oi? De pressa. Li agraïm molt especialment que hagi vingut, que ens hagi dut aquesta creu de Sant Jordi, que està gairebé sortida del taller, de l'artesà, que podríem dir. Gràcies, enhorabona per tota aquesta trajectòria, també per la creu, i fins una altra, fins una propera. És una cosa que m'ha donat molta satisfacció, però és que... ensenyar ja me'n donava de satisfacció. Vull dir, no necessitava ni creus ni medalles perquè la meva... Ai, vocació. Ho tenia dins. Mm. No havia d'ensenyar i he hagut de fer. I per això he arribat tan gran a mantenir... Molt bé, suposo que això encara li dona més mèrit a tots aquests reconeixements. I tant. Senyor... Això ho fem tu. Ho diem nosaltres. Senyora Santa Maria, moltes gràcies per haver vingut aquí, tot i l'esforç que sabem que ha hagut de fer. Moltes gràcies i fins una propera ocasió. Que esperem que sigui aviat, perquè ha estat un plaer compartir aquestes paraules, alhora que esperem també els nostres espectadors que hagin passat una molt bona estona. Quico, tornem la setmana sí, vinent. Sí, i tant. Doncs bona setmana. Bona setmana. Gràcies.